Propostes per al cap de setmana, la 14a Fira Medieval d'Almenar se celebra ja aquest mateix cap de setmana i encara que el temps doncs, sembla ser que no acompanya del tot i que li preocupava molt al nostre company, el Sergio Benem, a preguntar-li a l'alcalde, Pascual Izquierdo, bona tarda. Bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. El francès estava preocupadíssim amb el tema de la pluja, però l'alcalde li ha contestat molt bé. Sí, no, és que si aquesta és la 14a edició, n'hi portem 8 o 9 que ha plogut, o sigui que ja quasi és una activitat més del mercat medieval d'Almenar, no? O sigui, ja som conscients, no?, de que en aquesta època doncs, hi ha aquestes inclemències. Sí, abans el fèiem inclús a primers de del mes de maig i aleshores pues, encara hi havia més inestabilitat, no? Ara, afortunadament, portàvem 2 o 3 anys sense pluja, però bueno, si hi ha pluja, doncs, pues, bueno... No te vull donar males notícies, però donen que el cap de setmana serà, sí, no, serà bastant inestable. Estem pendents de les notícies meteorològiques tota la setmana i estem al corrent. El que passa que, bueno, jo penso que les tronades que hi ha en aquest temps duren poca estona i la gent hem de gaudir de la festa, perquè, desgraciadament, prou trista és la situació que estem vivint tothom i... una rialla de tant en quant també mos va bé. Ara el Sergio B ens deia que encara que plogui podem fer el mateix però mullant-nos. Aquesta seria l'alternativa, no? O sigui, no quedar-nos a casa. No, quedar-nos a casa jo penso que amb una festa com la que hem preparat no és el més idòneo. Jo penso que s'ha de sortir, si plou, doncs, bueno, també hi ha porxos, hi ha diferents llocs on resguardar-nos i hi ha uns bars que també serveixen molt bé. Vull dir, i podem esperar que pare la tronada, vull dir, cap problema. En 14 anys, clar, ha evolucionat molt la fira. Pues sí, jo penso que la idea va partir ja d'antics consistoris per motiu dels 800 anys de la Carta Pobla d'Almenar i s'ha anat reestructurant una mica el mercat perquè s'està passant ja a ser una cosa professional que contractàvem una empresa de fora. Aleshores nosaltres quan vam entrar pues, vam pensar que s'està morint la participació de la gent del poble que al final és el que fa viu un mercat o una fira de local així, no? Actualment, gràcies a Déu, doncs hi ha la gent que col·labora molt, hi ha moltes colles d'amics i tot això que col·laboren, doncs fan tallers, fan jocs per a canalla durant 2 dies, els joves del COC que tenen un grup de grallers també doncs, participen en tota la festa, munten una festa bacanal de mala nit després del sopar, vull dir que gràcies a Déu hi ha tothom d'Almenar que col·labora i és el que fa viure la festa, no? Clar, durant aquests dies, o sigui, aquest cap de setmana Almenar canvia una mica la seva cara, sí. I el rellotge el retrasa, no? I es converteix, sí, en un poble medieval. Bueno, és que el casc antic que tenim ja ho és. Ja us dona, no? Ja us dona per això. Ja us dona per si, no? A més, l'any passat doncs, bueno, ja vam estrenar tota l'ornamentació que vam fer l'Associació de Dones d'Almenar, o sigui, tota l'ornamentació és pròpia nostra, i original, o sigui que no n'hi ha una altra com la nostra. Quan fos clar, el marc que tenim, i a més enguany que hem arreglat tots els carrers del casc antic, els hem millorat, hem ficat pues, llambordins i tal, pues, encara li dona un caire molt més medieval que el que tenien aquestes edicions passades. O sigui que jo penso que enguany l'ambientació encara serà molt millor si cap, que els anys anteriors. Estem veient imatges precisament de l'edició de l'any passat, del 2009. Clar, també ens dona la sensació de que podem anar a la fira, gaudir de l'espectacle que podem veure a tots els carrers, sí, i poder comprar productes artesanals. Productes de tota mena, de formatges, coquers, i begudes especials que fan, vull dir, remeis caseros, sabó del d'abans, que els que es feia abans. Bueno, qualsevol, n'hi ha molts tallers d'artesans de professions antigues i tal, que tot i la crisi que estem patint, vull dir, hem aconseguit que no baixa la qualitat, sinó que inclús han augmentat els tallers artesanals que tenim en guany al mercat medieval, s'han augmentat les parades, el que sí que s'ha rebaixat des del cost, perquè tothom som conscients de la situació que vivim i tothom s'hi ajusta, no? Clar, això és molt important, no? Perquè en una fira d'aquestes característiques, que és molt vivida, que la gent surt al carrer, que vol veure... Llavors, vosaltres sou, com deies, no? Em deies que ha estat una mica complicat i difícil fer aquesta edició. Sí, bueno, inclús se va parlar al ple d'aprovació dels pressupostos de fer-la bianual, els grups de l'oposició en principi dient de fer-la bianual. Nosaltres pensem que en 14 anys ja, si la fèiem bianual, la gent del poble, doncs el mataríem el coquet que tenen cada any de sortir al carrer i fer activitats, i moriria la festa per si, no? Llavors al final doncs, vam estar dialogant amb els diferents grups i vam decidir continuar-la fent. El que passa és que sí que tots som conscients que s'ha d'ajustar, però clar, és l'única fira que fem a Almenar i pensem que el nom d'Almenar amb aquesta fira doncs, surt per tota la comarca, per tot el país,
i ja té un renom a tot el nivell, a nivell d'estat espanyol. Clar, que però ara molts municipis fan la seva pròpia festa medieval, no? Però clar, si miren enrere, vosaltres ja teniu 14 edicions que sí. Valen. Bueno, jo m'he dit és que el que sempre dic, ara perquè Almenar s'hagi fet festa medieval, o es feia Guimerà, que també ho trobo un lloc idòneo per fer-la, pel marc que comparte tot el que té Guimerà, però clar, jo he anat a d'altres festes medievals, i clar, pues, bueno, fer paradetes pels carrers, pues, segons com és l'entorn i tal, pues, no té la gràcia que té amb un entorn ja així ja més antic, més carrerets estrets, que permeten ja fer un marc més idoni amb el que és una festa medieval. També hi ha moltes fires de comerços i tot, i si vas, pues, bueno, quasi totes són el mateix, no? I acaben morint. I jo penso que una fira en un poble s'ha de fer amb alguna particularitat que tu tingués especial, no? Si tothom fa les mateixes fires, pues, tampoc no té massa sentit, no? I quina és la vostra? Però nosaltres tenim la fira medieval, no en tenim cap més. No, perquè a mi no se m'ho...